Com? Vos? Us voldria demanar un consell, Rodolf. Seiem i parlem. No heu canviat gens. Continueu sent encantadora. Són uns encants ben tristos, amic meu, ja que els heu desdanyat. T'ho hauria d'haver explicat abans, però... tot va passar molt ràpid. Jo volia marxar amb tu. Ho desitjava amb tot el meu cor. Però les circumstàncies no m'ho permetien. Potser tenia por, sí. Però és que em veia com si fos casat i amb una filla. Necessitava reflexionar més sobre tot plegat. Perdona'm. La meva intenció no era deixar-te. Jo t'estimava i sempre t'estimaré. Tant se val. He sofert molt. La vida és així. Ha estat bona per a vos després de la nostra separació? Ni bona ni dolenta. Potser hagués valgut més que no ens haguéssim deixat mai. Sí, potser sí. De veritat ho creus així? Oh, Rodolf, si ho sabies, t'he estimat molt. Com vols que visqués sense tu? És difícil desacostumar-se a la felicitat. Estava desesperada. Em pensava que m'hauria mort. I tu? Fugint sempre de mi. N'estimes d'altres, oi? Les deus haver seduït tal com ho vas fer amb mi. Et saps fer estimar. Però... hi tornarem, oi? Mira, Rick, sóc feliç. Digues alguna cosa. Estàs plorant. Què tens? He estat un imbècil i un malvat. T'estimo. T'estimaré sempre. Què tens? Digues-m'ho. Doncs bé, estic arruïnada. M'hauries de deixar 3.000 francs. Si no disposo d'aquests 3.000 francs avui, m'embargaran. Ara, a l'instant. Comptant amb la teva amistat, he vingut. Més endavant te'ls podré tornar. Has vingut per això? No els tinc! Que no els tens? Que no els tens! M'hauria d'haver estalviat aquesta vergonya. Mai m'has estimat! Ets igual que tots els altres. Els pobres no tenen aquestes coses. Vius bé, et tractes bé. Fas viatges a París, cases a cavall. Vius en un castell. Si volguessis, amb aquest rellotge me'ls podries deixar. Però no els vull. Guarda-te'ls. Jo t'ho hauria donat tot. I tu? Et quedes aquí, com si no m'haguessis fet sofrir prou. Vets aquí al lloc on em deies que m'estimaries eternament. M'ho has fet creure! I ara, quan torno, plena de tendresa, perquè m'ajudis, m'ho negues perquè et costarà 3.000 francs. No els tinc.